Vinc com en full en blanc. No, la veritat és que no en tinc ni idea. Sense saber què ens trobarem, però amb ganes de participar. Aprendrem cosas. Yo creo que el teatro quita vergüenzas, ¿no? Te diviertes a la vez. A veure, ja veurem. Oberta a experimentar, provar i passar-m'ho bé. Positiu, segur. Y por eso estoy aquí, para aprender y disfrutar. Que ens ensenyaria una metodologia diferent per parlar de valors. El lloc és fantàstic, el dia és fantàstic, per tant suposo que, bueno... Serà tot fantàstic. Exacte. Ha sigut una activitat molt interessant. Una experiència molt enriquidora, molt innovadora, amb efecte sorpresa. És una bona manera de fer cohesió i passar-ho bé. Interrelacionar-se amb la gent. No saps que et trobaràs un exemple total per treballar valors. Ha sigut una experiència enriquidora. Entretinguda i divertida. M'ho he passat bé i m'emporto bons companys. Ha sido interesante la conexión que hace con los valores, actuar y aprender desde la emoción. La veritat és que m'ho he passat genial. M'ha encantat i ho recomano a tothom.